A fer un primer itinerari arreplegant dades i informacions que apareixen en la bibliografia de la Segona República. I a partir d'ahí fem un itinerari amb gent que s'aplega per començar. I comentaven un poquet la vida quotidiana, la política, la societat de la Segona República. A partir d'ahí, en el meu cas, continuo la investigació, amplio les informacions respecte a la Segona República en el tema de patrimoni i s'aconsegueix fer una exposició fotogràfica. D'aquesta manera arribem l'any passat a que se fa un itinerari que és el que actualment se desenvolupa, encara que està també en procés de modificació o rectificació. I després va ser l'exposició de l'any passat, més de 2 anys de memòria, que va permetre fer també un itinerari, però en aquest cas mixte, dic jo, perquè abarcava Segona República, Guerra Civil i franquisme. Se van fer tres eixides, tres itineraris, amb molt d'èxit, amb molta acollida a nivell de públic, i a partir d'ahí se tira endavant un nou projecte que és l'actual, llavors és fer una unitat didàctica gràcies a l'ajuda de la Fundació Soler i Godes, que permet d'aquesta manera finançar al llarg d'aquest any una innovació a nivell educatiu. La col·laboració ha estat diversa, començant sobretot per la participació inestimable de Francesc Duran, les seves fotografies, membres del grup per la recerca de la memòria històrica, que tots han, d'aquesta manera, en les seves investigacions diverses, són dades i informacions que després arrepleguem a l'itinerari. I, a més, he buscat la implicació i col·laboració de gent que està a nivell educatiu. En cas, Elena Falcó, Francesc Mesquita, el seu germà Pasqual Mesquita, tots ells docents, i per tant que em doni una idea directa i pràctica del que pot ser una unitat didàctica. Parlem de diferents aspectes a partir del monument o de la vivenda o el patrimoni que tenim al davant, permet donar peu a parlar d'educació, de la cultura, de parlar d'avanços socials, de conflictes socials, etc. Arreplegar totes aquestes dades, la veritat, sempre significa una inversió de temps, una inversió de recerca i de treball continu, i qualsevol dada pot donar canvis, millores, ampliacions de diferents temes. El tema educatiu, sempre el tema escolar, també dona per fer. És una branca més d'un gran arbre en el qual continues fent treball i millores i més informació. Per tant, sí, és un treball costós a llarg termini, però també tenim que aquesta documentació i aquesta informació traslladar-la a la part pràctica, que és l'itinerari, i ensenyar-li a la majoria de gent fent un treball de difusió que era, doncs, situàvem o com estava o què resta de Castelló República. Però més endavant i en futur és el que estem preparant, recopilant informació de la que ja teníem, com he dit anteriorment, de la documentació, per oferir-la a l'Ajuntament i que forme part de la seva web. La unitat didàctica ja estava elaborada o preparada perquè al mes de maig els diferents centres educatius, instituts, que es va adreçat a quart d'ESO i segon de batxillerat, que segons el currículum escolar és on treballen el tema de l'Espanya contemporània, i perquè tinguin a l'abast una informació de l'època, de la Segona República, fonamentalment, encara que s'ha parlat també un poquet del tema dels bombardejos i els refugis, però a la ciutat de Castelló.
a la hora de fer el itinerari, hem tingut al mes de maig tres visites. Dos grups d'alumnat el matí de Salvador i un d'ells, Ximen Urrea, de l'Alcora. I per tant, per part del xiquet, malgrat l'apatia i poques ganes en quant al tema històric, la veritat és que atreu molt, sobretot el tema del refugi, encara que no el podem visitar, només podem informar de com era i ensenyar els plànols o fotografies, però la resposta ha estat molt positiva. Per part del professorat, molt contents, perquè estaven donant una eixida pràctica a un tema que estaven tractant a les classes. Comencem per què és una república. Contraré monarquia. Contraré en què sentit? Que no tens rei. No tens rei. I el rei, que se diferencia d'un president d'una república? El rei perquè és rei. Com se l'eixis. Per què? Perquè el president és per eleccions. Val, molt bé. En el cas és actualment és una família Borbó i per tant és de tipus familiar. Bé, esa és la diferència. En quina etapa hi situem? Quin any? 1931. Situem ahí, esa data. 1931, 14 d'abril, és quan se proclama la Segona República. D'acord? Hi ha un canvi de règim. Hi ha una monarquia corrupta, una monarquia de dos partits, una monarquia en cacics, i la gent vol canvi. Possiblement, sempre la història fa sempre comparatives entre el passat i avui. Sempre hi ha que comparar. No, és una etapa passada, però podem emprendre del passat. Això serveix també la història. En aquest cas, és un moment de crisi. A partir d'ahí, la gent reclama canvis, millores, però de quin tipus? En aquest moment és una societat, sobretot, analfabeta, és una societat amb poca cultura, poc desenvolupada econòmicament, vol dir que és més agricultura que indústria o serveis, d'acord? I a partir d'ahí, doncs, també hi ha unes reclamacions de tipus social i polític. Apareixen nous partits i un sistema democràtic. Hi ha una Constitució, l'any 31. D'acord? A partir d'ahí no us explicaré massa perquè si heu treballat el tema, doncs hi ha diferents avanços socials, culturals, i és en aquests temes on estarem aquí tractant a Castelló i ens fixarem. D'acord? El tema cultural el tira molt avant la República. Hi ha que inventar-lo perquè significa donar a la gent ferramentes perquè pense, perquè pugui pensar i pugui raonar, d'acord? Això significa la cultura, el saber. Cultura, a què se referís? El que fa l'home, o l'home referit, home i dona, clar, evidentment. Arts, música, etc. I és en aquesta part de cultura on treballa la República. Si veieu aquí, l'edifici que tenim, que he quedat aquí, que és el templet, sabeu per què se dedica un templet? Per què serveix? Actualment, per què s'utilitza? Per a tocar música. Igualment, anteriorment feien música, exactament. Fan música en aquest templet i, per tant, desenvolupen cultura, el que està allò dient, no? I si veiem la part de dalt, sempre en els edificis, ara el que farem és fixar-nos. Obrim els ulls i diu, què tenim allà, no? A part de que és un edifici de l'època de la República, però, clar, restaurat, evidentment, d'acord? Repintat, etc., perquè també va sofrir bombardejos en el cas del templet. I veiem xapí, etc., el que envolta diferents elements. El parc aquí Ribalta, els diferents camins que n'hi ha al parc Ribalta, durant temps de la República li donen noms a músics, artistes, o sigui, d'aquesta manera donen dignitat, donen força a determinades persones que fan creativitat, que donen cultura. D'acord? Molt bé, ara passarem en el mateix edifici que veiem aquí, o construcció, és el tema de l'escut que veiem ahir de lluny. Veiem un escut ahir clavat. En un sistema polític igual, necessiten uns símbols que s'aglutinin aquesta població. En el cas d'un país, doncs és una bandera, un escut, en molts casos, la selecció de futbol.
¿D'acord? Pues bé, en este cas també hi ha un escut. L'escut que veieu allí, quan canvia la república, veiem uns canvis. Hi ha canvis que respecte a la monarquia. D'acord? Veieu el que hi ha dalt de tot? Veieu tota la forma que té l'escut i el que està dalt de tot de l'escut? Torre. Eh? Torre. Un castillo. ¿Vale? És un castell, no és una corona, és la diferència. La corona representaria al rei de la república, que està en un sistema, per tant, de no rei, per tant, canvia. I en este cas l'escut, la part de dalt, veiem que canvia al castell. Però no sempre serà així, d'acord? No sempre serà així perquè hem trobat, hi ha diferències. Hi ha l'escut de la ciutat de Castelló, l'escut de la ciutat de Castelló, encara mantindrà la corona, perquè és un escut del segle XIX. Per tant, és un escut encara monàrquic. I no canvia. Ja veurem escuts i ens anem fixant, perquè l'escut de la ciutat representaria a tota la població de Castelló, una població menuda. Els anys 30 seran 34.000 habitants. I així hi ha un obelisc, d'acord? Possiblement heu vist alguna d'aquestes representativitats en alguna plaça de ciutats importants. I què representa un obelisc? Què veieu a l'obelisc que està ahí marcat? Veieu alguna cosa? Números? Una data. Bé, una data. 7, 8, 9 de julio. Molt bé. L'obelisc, igual que altres estan dient de representativitat a nivell simbòlic, a nivell polític, significa que està en representació, en commemoració d'algun fet. En esta data, del 1837, hi ha a Castelló una batalla que verien entre els que estaven aquí, els liberals, que són els polítics que estaven aquí dominant o manant a Castelló, contra els carlins. Heu sentit els carlins, no? Que era un grup que volia, que defensava el rei, defensava la propietat, la família, representava un sistema de tipus més reaccionari. I en canvi els liberals representaven, pues això, més de cara a les llibertats. D'acord? Pues bé, hi ha una batalla així, llavors hi ha una ofensiva per part dels carlins a la ciutat i la defensa de la ciutat durant aquests 3 dies. 7, 8 i 9. Guanyen els liberals i fan fora els carlins. Aquesta data va ser molt, molt important a la ciutat de Castelló. En el seu moment, sembla que no ho és, però els historiadors li donen molta importància i se converteix en el mite del Castelló liberal. El mite del Castelló liberal, ara ho explico. Què significa aquesta data? Pues significa que s'ha guanyat contra el reaccionarisme, s'ha guanyat contra la gent que defensa els elements més roïns, anem a dir-lo d'aquesta manera, i han guanyat els bons, els liberals, d'acord? Com ho celebrem? Les festes. Se fan les festes de juliol. Fins abans de la guerra, les festes més importants de Castelló són les festes de juliol. Ni Magdalena, ni Lledó, ni res. Les festes de juliol són les festes de Castelló, que se commemoren esta data. D'acord? O sigui que les festes de... Sí, la de la Magdalena existia la romeria. Això sempre ha existit. D'acord? Les festes de Lledó també, a la Verge de Lledó. Molt bé, la festa de la Rosa, una altra festa. N'hi havia moltes festes menudes al llarg de la ciutat. Però la festa que pren força al segle XIX, en una cabalgada i en una activitats musicals, revetlles, etc., van ser les festes de juliol. D'acord? I se celebren justament aquests dies, el 7, el 8 i el 9 de juliol, al llarg de tot el segle XIX i també en la Segona República. El 38 arriba el franquisme, un cop d'estat, tomba un sistema democràtic i, per tant, l'obelisc, què imagineu, us imagineu que pot passar en l'obelisc i en aquesta festa? Continuarà la festa esa? No. Evidentment, l'obelisc, este és reconstruït, el tombaran. L'obelisc el tombarà perquè això de les llibertats, això és perillós. Això parlar d'aquesta manera, no. Venen els franquistes, és una dictadura, no? Una dictadura, si heu estudiat de... a les dictadures a Espanya o a Europa, veieu que és acabar amb les llibertats i els drets. I això representava un perill. Per tant,
y ha que fer un nou país. El nou país és tombar l'obelisc, canviar els carrers, el nom dels carrers, i dir que van a fer una nova política. De nous no van a ser, perquè van a representar a les classes benestants i a les classes poderoses. Volen dir que van a fer un nou país, un nou llenguatge, un nou escut, perquè la ciutat canviarà d'escut, però la veritat que no és així. Després les festes canviaran, evidentment. Les festes de juliol queden completament eliminades. Prendrà força, quina prendrà força al final? Queden eliminades les festes de juliol i per tant comença a sorgir a partir dels anys 40 la festa de la Magdalena. I a partir de l'any 45 és quan la festa de la Magdalena se fa gran. D'acord? Però amb una intencionalitat política, vull dir, les festes no apareixen de cop i volta, sinó que a nivell polític se van manejant, perquè com les festes depenen del pressupost, tu pots fer una festa o molt llarga d'una setmana o pots fer una festa de dos dies. Si tu fas una festa de dos dies o un dia, això se fa una festa menudeta i sense importància. Si inverteixes en la festa i fas una festa d'una setmana o de dues setmanes, com està ara, clar, se converteix en una gran festa. Si veiem allí, en el requadre, está el resumen un poquito del que dije. Este monumento se construyó como recuerdo a los defensores de la batalla acontecida durante los días 7, 8, 9 de junio de 1837 en una de nuestras guerras civiles, se refiere a las carlistas. Fue destruido en 1939 al finalizar la otra guerra civil. Su reconstrucción en 1982. ¿De acuerdo? Dice, se acordó por unanimidad de la corporación. Y arriba tenemos, fijaros, el escudo actual. Ahora nos fijamos. Y ahora vemos arriba que tenemos corona, muy bien, ¿vale? Algo hemos sacado del trayecto de aquí a allí. Muy bien, la corona que está ahí. Pero ha cambiado, este escudo no será el escudo que después ahora veurem, después a la plaza Tetuán del temps de la Segunda República. No només la part republicana o d'una altra època, un monument, una estàtua, ens anem fixant i són de diferents èpoques, d'acord? Això és més actual, d'acord? Però és un homenatge, és un homenatge. Veieu els colors dels pals que aguanten aquesta placa? Quin color? Té un sentit. Home, el color aquell s'ha descolorit perquè tenia que ser morat, però és una bandera republicana, d'acord? És el roig, el groc i el moràs. A canviar de sistema polític, de règim, canvia. I diu, passeig González Xermà. Justament aquest camí, tot aquest tros, pren ese nom, González Xermà. I qui va ser González Xermà? Doncs és important destacar-lo que en el segle XIX va ser el primer alcalde republicà. Esa xicotet etapa que se diu Primera República, doncs esta persona va ser republicà. I és important destacar també, és una persona que està enterrada al cementeri de Castelló i és important sobretot per la lluita. Què va defensar? Va ser un sabater, sinó va ser una persona treballadora i que va defensar el que tenia al seu voltant, als seus veïns. Defensar una millora de vida, millor sou, millor educació. Va rebre repressió en el seu govern, repressió vol dir que per les seves idees evidentment no... als governants del segle XIX no els interessava. I González Xermà després també va donar nom durant el temps de la República, agarra la tradició i agarra el missatge i la feina que havia fet en el segle XIX i dona nom a un carrer. El carrer del mig, que el coneixeu, que passarem de llarg per ahir, pel mig de la ciutat, ja no prem el nom del mig, sinó que li prem el nom de González Xermà. Clar, evidentment, això fins a la dictadura. I torna el nom d'en medio, que és el que continua actualment. D'acord? Doncs és important destacar que, encara que sigui dins del parc, aquest tros fins a la pèrgola, se diu Francesc González Xermà. Per tant, a nivell històric és important. El que ha quedat d'edificis, monuments, perquè el tenim i el podem mirar, si no s'ha destruït, documentació, periòdics,
y sobretot, molt important, escoltar el que diu la gent, el que diu els avis, la gent gran que te pot contar el que va passar en aquell temps, per fer com un puzzle. Això de la història és fer, es fas ficant peces i vas ficant un puzzle. I un t'explica una cosa, un altre t'explica una altra, i vas muntant xicotets puzzles.